Avui, a Gèneres Regenerats, parlarem de la música disco. D'on prové la música disco? Per què es va popularitzar tant aquesta música arreu del món? Què té a veure la música disco amb el house? Com va arribar un moviment alternatiu a ser tendència? Avui parlarem amb Carlos Pérez de Ciriza, periodista musical i coordinador de continguts de la revista Música, i també amb Luis Lapuente, o també conegut com a Dr. Soul, reconegut com a una institució dins la música negra. Hola a tothom, benvinguts una vegada més a Gèneres Regenerats. Avui parlarem d'un gènere que esperem que us faci ballar. Es tracta de la música disco, un gènere musical pensat per alliberar-se i fer ballar la gent a les pistes de ball. Sabíeu que la música disco va sorgir com un moviment underground que va arribar a ser molt popular, però que va morir pel seu propi èxit? Us ho explicarem aquí, a Gèneres Regenerats. La música disco és un gènere musical que va néixer a mitjans dels anys 70 pensada per sonar a les pistes de ball on s'abandonava el tradicional ball en parelles i apareix el ball en massa. Aquest gènere musical derivat de l'R&B, el soul i el funk i també incorpora elements de la música llatina, la música instrumental, la música psicodèlica i, sobretot, bases percussives per poder ballar. I si voleu saber més sobre alguns d'aquests gèneres, els trobareu en els anteriors capítols de Gèneres Regenerats. La nostra biblioteca musical cada vegada és més gran. Bé, retornant a la música disco. Podríem dir, doncs, que és un gènere musical pensat principalment per divertir-se i per fer ballar a les discoteques. Un nou concepte de club que va sorgir a partir de la música disco. El club nocturn, Studio 54, en va ser un referent on hi freqüentaven celebritats com Andy Warhol, Liza Minnelli, David Bowie, Tina Turner, Michael Jackson, entre molts altres. En aquestes sales de ball és on neix la figura del disc jockey i el remix, és a dir, una remescla d'un tema on a partir de fragments originals se'n fa una nova versió. Endinsem-nos una mica més en la figura del DJ. Ara, aquesta figura ens sembla del tot habitual, però en aquella època els DJs van convertir-se en autèntics influencers de la música. Si un DJ punxava o mesclava la teva cançó, el teu tema es convertia en tot un èxit. A finals dels 70 tenien més poder que un locutor de ràdio i les companyies discogràfiques parlaven directament amb ells per aconseguir que sonessin les seves cançons. Alguns dels DJs més coneguts de l'època van ser David Mancuso, Larry Levan, Walter Gibson o Nicky Siano. Escolteu un tros de la cançó Daddy Cool de Boney M. Escoltarem un fragment del remix. Endavant. Quines són les característiques principals de la música disco? Per què és una música tan ballable? La música disco està estructurada en compàs de 4x4 on s'hi destaquen unes línies de baix predominants i sincopades, veus reverberades, ritmes repetitius enganxosos, sovint inspirats en els ritmes llatins. La velocitat de les cançons acostuma a ser entre 110 i 136 pulsacions. L'ús de l'open hi-hat o hi-hat obert, sonant als temps lliures, serà una de les característiques principals. El hi-hat, també anomenat Charl o Charleston, és una de les peces de la bateria formada per dos plats que sonen xocant entre ells a través d'un pedal o amb les baquetes. Els plats poden estar col·locats entre ells a més o menys distància fent que el so ressoni més o sigui més sec. En aquest cas, doncs, els plats es tocaran normalment oberts. A l'harmonia i els arranjaments de la música disco hi trobem diverses influències. Podem escoltar melodies de piano elèctric, guitarra elèctrica sincopada amb influència del funk, instruments de corda per aportar un so orquestral i molt falset, una manera de cantar que produeix un so agut i aflautat. Escoltem un clar exemple amb Stayin' Alive de Bee Gees. Podem destacar molts artistes de l'època disco: Bee Gees, Diana Ross, Gloria Gaynor, ABBA, Village People... Tot i que després comentarem molts més artistes, ens agradaria destacar a Donna Summer.
considerada la reina de la música disco. Cantant, compositora, pianista, pintora i actriu nord-americana, mundialment famosa per les seves cançons de música disco durant els anys 70 i començaments dels 80, va ser guanyadora de 5 premis Grammy, va vendre més de 150 milions de còpies arreu del món, convertint-se en una de les cantants amb més vendes. El seu primer èxit musical es va llançar a Europa i va anar acompanyat de certs escàndols amb la cançó Love to Love You Baby, on Donna cantava amb gemecs propis d'un orgasme i algunes emissores van rebutjar la cançó pel seu erotisme. Neil Bogart, president de Casablanca Records, va fer sonar la cançó a una festa i va tenir un gran èxit. Això va fer que el president demanés a Moroder, el productor musical, i a Summer una versió més llarga per les discoteques. El resultat va ser una cançó de 17 minuts que va haver-se d'editar en un nou format de disc, el maxi senzill, del que Summer en va ser una gran pionera. El 1976, la cançó va arribar al número 2 de la llista Billboard, Top 5 al Regne Unit, i es van vendre més d'1 milió de còpies del seu àlbum. Durant el 1977, les cançons de Donna Summer sonaven a totes les pistes de ball, arribant a desplaçar a Gloria Gaynor, qui fins aleshores ostentava el títol de la reina de les discoteques. Amb aquesta gran artista es mostra també l'evolució i declivi de la música disco. El 1980, Summer trenca la relació amb Casablanca Records degut a discrepàncies musicals. A finals dels 70, la música disco va arribar a sonar tant que va saturar els oients i va caure en el descrèdit. Donna Summer va firmar contracte amb Geffen Records i va llançar un nou àlbum amb influències que s'acostaven més al pop i al rock. Al llarg dels anys va col·laborar i estrenar nous àlbums i la seva llarga trajectòria ha permès ser un referent per a artistes del pop com Madonna, Kylie Minogue, Beyoncé, Red Hot Chili Peppers i fins i tot a Dua Lipa. Per què va triomfar tant la música disco? En quin context va aparèixer aquesta música? Quins canvis socials van ocórrer durant aquesta època? La veritat és que als Estats Units ens trobem en una època complicada. El 1968, Martin Luther King Jr. va ser assassinat i es van produir disturbis a un club LGTB. Aquests fets, que van avivar la reivindicació de la població afroamericana i el col·lectiu LGTBIQ+, la llarga guerra de Vietnam i el desgast que aquesta va suposar per la població americana i, per suposat, la vietnamita, va calar la societat. El 1973, després de diverses derrotes, la pressió mediàtica i el rebuig social, els Estats Units es van veure obligats a retirar les tropes de Vietnam del Sud, perdent així la guerra. Ens trobem en un moment on la societat americana se sent derrotada i desanimada, i la música és el vehicle per canalitzar aquestes emocions. Per una banda, amb l'aparició de moltes cançons protesta, però per altra banda amb la música com a diversió. Els joves necessiten deixar de banda la política i els problemes i es refugien en la música disco, una música amb l'objectiu d'alliberar la gent a través del ball i la diversió. Els joves assisteixen a les sales de ball fascinats pels beats i la música ballable que els permet oblidar-se dels problemes. Durant 4 anys sona música disco a tots els clubs de moda i es converteix en un refugi per tota mena de col·lectius marginats: gais, lesbianes, travestis, persones trans, per joves africans, llatins... La música disco va sorgir com a un moviment underground sobre 1975, però 3 anys més tard sonava a tot arreu. Grups més rockers com The Rolling Stones, Pink Floyd o The Kiss també afegeixen a les composicions de l'època certs sons propis de la música disco. Però la música disco es va convertir en un gènere musical tan comercial que va acabar essent odiat per tothom. Què va passar? Sabíeu que aquest gènere té una data exacta de la seva mort? La música disco va invadir altres gèneres musicals fins a convertir-se en paròdia que apareixia a tot arreu, fins i tot a la música infantil de Mickey Mouse o Barri Sèsam. El 12 de juliol de 1979, la música disco va morir. Va ser el dia del Disc Demolition,
un esdeveniment liderat per diversos DJs i emissores de hard rock com la de Steve Dahl, Gary Meyer o Michael Vick. Juntament amb altres companys de professió, van iniciar una campanya en contra de la música disco, convocant els seus oients a una crema massiva de vinils de música disco, sota el lema Disco Sucks. La música disco fa pudor. L'esdeveniment va ocórrer a l'estadi de béisbol de Comiskey Park, Chicago, durant el descans d'un partit i va acabar en un caos absolut, amb gent envaint el camp, seients arrencats de les grades i la policia antibalots. Altres possibles raons per les que es va començar a odiar la música disco era per les arrels i pel que representava. La música negra, el Black Power, clubs gais, llatins, la majoria de les cantants eren dones, una música que representava col·lectius discriminats i, per tant, podria existir certa oposició anti-gay, antidones i antinegres. Però creieu que realment la música disco va morir? A partir d'aquell esdeveniment, la música disco va perdre la seva hegemonia, però va seguir sonant i van aparèixer molts èxits a principi dels 80, amb un estil lleugerament evolucionat. I és que la música disco va ser un fort referent per la música house, el dance i l'electrònica. Aquest gènere musical va acompanyat d'una forma de vestir molt vistosa. Els anys 70 va ser una època influenciada per diverses tendències, on els joves van prendre protagonisme i van ser els responsables dels diferents moviments socials i culturals. Així van néixer els hippies, sobretot als Estats Units, els punks a Anglaterra i els que seguien la moda disco. L'ambient de diversió i llibertat va donar lloc al fet que la gent vestís amb colors atrevits i, sobretot, amb molta brillantor, donant com a resultat l'estètica i moda disco. Pantalons de campana, vestits wrap dress, texans, armilles, estampats atrevits, peces ajustades. Elegància i atreviment s'unien per ballar a la pista juntament amb enormes plataformes. Colors com el fúcsia o el platejat no podien faltar en els estilismes. Els cabells naturals, a l'estil afro, era una altra manera d'alliberar-se. Sabies que la pel·lícula Saturday Night Fever va suposar el punt més àlgid de la música disco? Dirigida per John Badham i protagonitzada per John Travolta i Karen Lee Gurney, el guió està basat en un article redactat per l'escriptor londinenc Ning Kong, publicat l'any anterior a la revista New York, i titulat Rites tribals del nou dissabte a la nit. La pel·lícula va ser un gran èxit de taquilla i va impulsar el moviment disco per tot el món, convertint-se en un enorme fenomen sociocultural. Quins són els principals artistes de la música disco? Us he de confessar que ha sigut molt complicat fer una selecció, ja que durant aquest període grans artistes van aportar el seu gra de sorra a la música disco. Però veiem-ne uns quants. Amb el número 1, Bee Gees. Coneguts com els reis de la música disco, els Bee Gees van composar 6 cançons de la pel·lícula Saturday Night Fever, convertint-se en un dels grups més exitosos de la història. Amb més de 40 anys d'activitat ininterrompida, han venut més de 220 milions de còpies a nivell mundial, entre àlbums i senzills. Diana Ross. Escoltem Upside Down, de Diana Ross. Inicialment, l'artista formava part del grup The Supremes. Més endavant, es va establir com a solista i durant els anys 70 i 80 es va convertir en l'artista femenina més reconeguda de l'era pop i va abastar també la indústria cinematogràfica i televisiva, així com la teatral, a Broadway. El 1993 va entrar al llibre Guinness de Rècords com l'artista femenina de més èxits de tots els temps, degut en part als seus 18 número 1, 6 d'ells en solitari, només els Beatles i Mariah Carey l'han superat. Número 3. Gloria Gaynor. Encara a dia d'avui, I Will Survive anima les festes de tot el món.
Gloria Gaynor es converteix així en una de les divas de l'època disco amb una lletra que explica al seu examant que ella és lliure i pot seguir endavant sense ell. La cançó es va convertir en un himne d'alliberament femení. Aquesta cançó va ser gravada en espanyol per la mateixa Gloria Gaynor, sent la pionera a gravar una de les seves cançons en la llengua castellana, cosa que després va motivar el grup ABBA a gravar els seus temes en espanyol. ABBA. ABBA és un grup suec de música que va aconseguir fama internacional en triomfar al Festival de la Cançó d'Eurovisió de 1974. Des de llavors, ABBA va guanyar popularitat a través de les seves melodies i lletres senzilles i fàcils de cantar. El 1982, el grup es va dissoldre, però atenció, perquè al setembre de 2021, després de gairebé 40 anys de la seva separació, el grup va anunciar l'estrena de 2 noves cançons i una gira de concerts virtuals. Amb el número 5, Village People. Els Village People va ser una formació creada per l'ocasió. Reconeguda a nivell internacional tant per les seves peculiars disfresses com per les seves cançons enganxoses amb lletres suggerents i plenes de doble sentit, el grup estava orientat al col·lectiu LGTBIQ+. Sabies que la Marina dels Estats Units va participar en el videoclip In the Navy? La Marina dels Estats Units va considerar utilitzar la cançó In the Navy per a una campanya de reclutament a televisió i ràdio. Es van posar en contacte amb el productor, el qual va decidir cedir els drets gratuïtament a canvi que els ajudessin en la filmació del vídeo musical. Els Village People van arribar a la base naval de San Diego, Califòrnia. Se'ls va permetre fer servir un vaixell de guerra, alguns avions i centenars de mariners. Quan el vídeo es va començar a emetre, alguns diaris van protestar per l'ús dels diners dels contribuents per finançar vídeos musicals, especialment un grup que alguns consideraven moralment sospitós. La Marina ràpidament va cancel·lar la campanya, però l'escàndol va propulsar la popularitat de la cançó. Amb el número 6, Boney M. Boney M va ser un grup creat pel productor alemany Frank Farian el 1974. Destaquem la inconfusible veu greu i gutural de les cançons, de les que es diu que era Farian i no pas Bobby Farrell el cantant principal. En tractar-se d'un grup creat amb un producte comercial, va tenir poc recorregut i després de llançar un single que no va entrar a les llistes principals, el grup va desaparèixer de l'escena musical. Però abans de desaparèixer, ens van deixar diverses cançons que van marcar Barry White. Caracteritzat per un timbre baix, greu i veu ronca, Barry White ha estat premiat amb nombrosos premis com els Grammy, els Soul Train o els American Music. El major èxit de White es va produir a partir de 1973, en emergir sobtadament com a artista solista, construint així un llegat que es va mantenir durant la dècada dels 70. La seva carrera musical va continuar fins al 1999, arribant a produir un total de 20 àlbums. Número 8. Michael Jackson. El rei del pop també va portar el seu talent a la música disco. La seva música inclou una àmplia excepció de gèneres com el pop, R&B, soul i funk, rock, disco i dance. I és reconegut com l'artista musical amb més èxit de tots els temps pel Guinness World Record. Amb 4 dècades de trajectòria professional i un carisma especial, s'ha convertit en una figura de la cultura Chic. Considerada una de les bandes més representativa de la història de la música disco, les cançons de la banda Chic van aconseguir en diverses ocasions posicions importants a la llista Billboard Hot 100. El grup ha estat nominat en 11 ocasions per la seva inclusió al Saló de la Fama del Rock and Roll. Malauradament,
A dia d'avui encara no hi han entrat. El 2005 sí que van ser inclosos al Saló de la Fama de la Música Dance. El grup es va considerar a si mateix com una banda de rock pel moviment disco, que va fer el bé en la pau, l'amor i la llibertat hippie. Sabies que no poder entrar a l'Estudio 54 va permetre que Nile Rodgers i Bernard Edwards composessin un dels temes més coneguts de la banda? La nit de Nadal de 1977 no van deixar entrar la banda a la discoteca. Cabrejats per no haver pogut entrar, van tornar a casa i van improvisar una melodia amb la guitarra i una línia de baix mentre cridaven coses dedicades a la gent de la discoteca com «Fuck off», que us fotin. Així va néixer la cançó «Le Freak». Més endavant van canviar la tornada de la cançó i l'insult «fuck off» va passar a ser «freak out», que significa al·lucina. El tema es va convertir en un dels més exitosos de la història de la discogràfica Warner. Avui parlarem amb Carlos Pérez de Ciriza, periodista musical i coordinador de continguts de la revista Música i autor de diversos llibres entre els que destaquem el titulat La música disco. I també amb Luis Lapuente, conegut com a Doctor Soul i reconegut com una institució dins la música negra, escrivint sobre ella a les revistes Boogie, Ruta 66, Rock Deluxe, Enlace Funk i FM, així com també col·laborant al diari El Mundo i a Radio 3. Destaquem un dels seus llibres titulat Història de la música disco. Carlos Pérez de Ciriza, de què tracta el llibre Música disco, historia, cultura, artistas y álbumes fundamentales? Bueno, pues mi libro sobre la música disco, historia, cultura, artistas y álbumes fundamentales es un recorrido histórico por el género, desde que nació a finales de los 70 hasta ahora mismo. Es un disco esencialmente divulgativo, no es un libro enciclopédico, sino que trata de dar un repaso bastante resumido por lo que son las claves del género, desde entonces hasta ahora. Está distribuido a través de varios capítulos, geográficamente, también por estilos, también por países, porque hay varios capítulos dedicados a diferentes países, porque según el sitio donde se recibía esa música tenía unos componentes específicos. Y bueno, yo creo que es una buena guía de introducción, sobre todo. Luis Lapuente, ¿de qué trata el libro Música disco? El libro de historia de la música disco, pues no sé si trata, pero al menos intenta tratar, o al menos esa fue mi interés al escribirlo y al publicarlo, el hacer por primera vez en España un recorrido por todo lo que fue la historia de un género muy denostado hasta el momento, ¿no? Incluso ahora sigue siéndolo. Quines connexions geogràfiques intergeneracionals ha realitzat la música disco? Las conexiones geográficas e intergeneracionales son infinitas, ¿no? La verdad, o sea, no entenderíamos la música de Daft Punk, por ejemplo, sin la música disco. No entenderíamos la música de Fundación Tony Manero sin la música disco. No entenderíamos incluso a nivel estético muchas de las modas que ha habido en cuanto a ropa, en cuanto a diseño gráfico, en cuanto a ambientación visual de discotecas sin la música disco. Realmente daría para un programa entero el trazar todas las conexiones que se han dado geográfica y generacionalmente en torno a la música disco. Luis Lapuente. Todos esos eran músicos que venían del soul y algunos volvieron otra vez al soul o al gospel, como el caso de Donna Summer o de Gloria Gaynor. Crearon un nuevo género en el que también había una participación muy importante de músicos europeos devotos de la electrónica, como era Giorgio Moroder o los alemanes Kraftwerk y otros muchos músicos que aportaron sintetizadores al soul y que lo convirtieron en una música abiertamente festiva y hedonista, que no otra cosa fue la música disco. Quin creus que va ser el màxim exponent de la música disco? Para mí el máximo exponente de la música disco fueron Chic. O sea, Chic fue una banda que en los años 70, final de los 70, para mí fueron el epítome, o sea, los representantes más claros de la música disco más elegante. Tened en cuenta que la música disco se ha considerado desde diferentes tribunas de opinión como un género más o menos hortera o chillón o digamos poco estiloso o poco elegante, y nada más lejos de la realidad cuando uno se topa con bandas como Chic, que hacían discos tremendamente sofisticados, eran grandísimos músicos, como muchos otros proyectos asociados a la música disco de final de los 70, y yo creo que para mí son el grupo de música disco por antonomasia, no solo por lo que hicieron, sino también por toda la influencia
de su guitarrista, de Nile Rodgers, en un montón de discos que se hicieron más tarde como productor, ¿no? El caso de Madonna, el caso de Diana Ross, el caso de Daft Punk. Son discos en los cuales, artistas en cuyos discos él ha participado y ha sido una parte esencial. Luis Lapuente. Artistas actuales que hacen música disco, pues bueno, ahí sigue por ejemplo Keith Creole and the Coconuts, que fue uno de los grandes grupos y que además el propio Keith Creole tuvo la amabilidad de dedicar unas líneas al libro y mandármelas con mucho cariño. Giorgio Moroder, pues recientemente ha estado actuando en España, con lo cual ese es otro de los grandes que ha existido, que sigue existiendo y haciendo música disco. Y luego muchísimos otros artistas, pero ¿por qué no vamos a citar a Beyoncé, que no es estrictamente música disco, pero que no se entendería lo que hace Beyoncé y otras artistas, Lady Gaga, etcétera, sin el antecedente directo de la explosión creativa de la música disco. Sabies que a la discoteca Studio 54 es van arribar a gastar més de $50.000 per a la decoració d'una nit? Per a festes importants com Halloween o el Dia d'Acció de Gràcies, els seus propietaris gastaven el que fes falta. Ha arribat el moment de conèixer la música disco del moment. Com hem comentat, la música disco pertany a un moment molt concret, però la podem escoltar ben viva a cançons com Get Lucky de Bruce. Artistes emergents que ens recorden a la música disco dels 80. Destaquem a Joana Cras, una jove artista emergent catalana que mescla sons urbans i influències de la música disco i de l'R&B. Cuento los días de la semana para volver a verte. Ya no veo Netflix y yo estoy pendiente. Reacciono a tus stories para que de mí te acuerdes. Todo lo que escribo sobre ti últimamente. Copernical. Amb ganes de ballar? No us perdeu aquest grup, una banda que mescla el rock i l'electrònica amb influències dels 80 i 90. Són actuals, festius i desprenen energia positiva. Finalment, ens agradaria destacar un artista espanyol dels anys 80 que encara no hem anomenat, en Tino Casal, qui va ser una figura clau per la movida madrilenya. Destaquem el mític tema Eloís. Sabies que Barry White va estar a la presó per robar uns pneumàtics? Quan era adolescent, va estar 2 mesos a la presó i en sortir-ne va decidir canviar la seva vida i dedicar-se a la música, iniciant la seva carrera tocant el piano i cantant a l'església del seu barri. Doncs bé, ja coneixem una miqueta més a la música disco, la seva història i artistes i bandes actuals que segueixen mantenint aquest gènere viu. Ens agradaria esmentar també el gènere Italo-disco, que també va aparèixer als anys 70 com una evolució particular de l'Eurodisco, la música disco d'Europa, a partir del seu propi subgènere Space Disco fusionat amb electropop, post-disco i dance rock, al qual s'hi afegeix melodies procedents del pop italià. Escoltem a Ryan Paris, posar-vos la nostra playlist de música disco mentre llegiu Història de la música disco, de Luis Lapuente. Un llibre dedicat a aquest gènere amb vocació enciclopèdica que desentranya les claus d'aquest extraordinari moviment musical i estètic que va renovar i va canviar la música fa 4 dècades. I pels amants del cinema, us recomano la mítica pel·lícula que hem comentat en més d'una ocasió, Saturday Night Fever. Us permetrà viure l'essència de l'època disco a través de la seva música i estètica. La pel·lícula narra la història de Tony Manero, un noi que viu a casa dels seus pares i treballa com a dependent d'una botiga de pintura al seu barri de Brooklyn. Tony
Viu esperant el cap de setmana per anar a ballar amb els seus amics a la discoteca durant tota la nit. La celebració d'un gran campionat de ball fa que Tony vulgui ballar amb Stephanie, una talentosa ballarina. I en aquesta ocasió us recomano també una segona pel·lícula, Estudio 54, un documental de 2018 que narra com era la vida dins dels clubs nocturns més famosos d'aquella època. Doncs bé, família, ha arribat el moment de posar punt i final al nostre capítol sobre la música disco a gèneres regenerats. Però això només acaba de començar. No us perdeu el proper capítol per conèixer l'apassionant món de la bossa nova. Us deixem una llarga llista de reproducció amb cançons d'aquest gènere perquè la pugueu escoltar sempre que la vulgueu. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres parlant sobre aquest gènere. Ens veiem a la propera sessió de Gèneres Regenerats de Ventilador Music per seguir comentant música diversa per gent diferent.